ja tenim el que és la zona 1, 2 i 3 que està funcionant totalment, que està acabat. Significa que més de 400 megavatios estan instal·lats. Avui en la zona que col·loquem són uns 200 megavatios. Això significa que pràcticament el 50% de necessitats de la població de Castelló van estar en energia eòlica totalment cobert i conforme va acabant-se totes les instal·lacions. Jo crec que és algo molt important, perquè estem parlant d'energies renovables, energies que no consumeixen ningú combustible fòssil, energies que no contaminen, i per tant estem parlant d'una aposta definitiva del govern de la Generalitat per la sostenibilitat i per aquestes energies renovables.